Hola, què tal? Bon dimecres. Temps força ennuvolat i amb aquest plogim espès que ha anat caient a moltes comarques gironines, també a la nostra àrea, i amb aquest temps, per tant, molt rúfol. S'ha de dir igualment que el gruix de la Setmana Santa ve amb temps molt més tranquil i, sobretot, molt més suau. Aquests núvols amenaçadors i aquest plogim que anava caient encara a les últimes hores des d'Olot, vist per en Francesc Sauvi aquest matí. Un temps que aquesta tarda ja portarà les primeres clarianes, sobretot a l'Alta Garrotxa. No estarem parlant d'un cel destapat del tot, d'un sol radiant. Més aviat al contrari, encara hi haurà més aviat domini dels núvols, però ja poca pluja. Alguns plogims, alguna pluja feble i intermitent, fins a la mitja tarda aproximadament, i sobretot del Fluvià cap al sud. I amb unes temperatures no especialment baixes. Aquesta tarda arribarem a fregar els 15-16 graus de màxima. Pel que fa al dijous, ja una situació molt més tranquil·la que no pas la d'avui. Els núvols es començaran a trencar en gran mesura. En quedaran alguns de baixos, amb algunes boires, a primeres hores del matí, que de seguida s'esqueixaran. I després, demà a la tarda, arribaran alguns núvols prims, bàsicament un cel emblanquinat. Però ja no tindrem pluges, sí molta humitat, com dèiem, sobretot a primeres hores del dia. I pel que fa a la temperatura, s'enfilarà amb molta gràcia respecte avui. Arribarem als 21 graus de màxima dijous a Olot o també a Sant Joan les Fonts, 20 graus a les Planes d'Hostoles, 22 graus a Besalú. I el matí despertarà una mica més fresquet que avui, amb una mínima, per exemple, de 6 graus a Olot, també a Santa Pau, o a la Vall d'en Bas, cap als 8 graus de mínima a Montagut. A la resta de la demarcació, aquesta tarda molts núvols, però ja demà es trenquen. Demà el sol serà molt més dominant, amb boira al matí, cap al Ter i a la comarca d'Osona, i també durant la tarda núvols prims, que arribaran per la costa, però seran molt poc destacables. I a tot arreu demà puja la temperatura. I encara un ambient més suau, de cara a divendres i dissabte sant. Per tant, el gruix de la Setmana Santa, que ve amb temps molt i molt primaveral pel que fa a la temperatura, i tot plegat amb pocs núvols. Alguns es formaran durant les tardes, els més gruixuts la tarda de divendres, però poques possibilitats de pluja. I les últimes hores també hi ha hagut moments de moltes clarianes, com per exemple des de la vall de Llémena, una imatge que ens envia en Carles Pujolà, i també amb aquests camps de colza ben esplendorosos. I si parlem de primavera, però barrejada també amb una mica d'hivern, és aquesta imatge des del Pont de Bar d'en Josep Maria Costa mirant cap a tota la banda del Cadí, encara ben nevat, però a les valls ja el temps que s'ensuma molt primaveral. Ja diem, els propers dies la temperatura pujarà clarament.